Ja són 8 els detinguts en l'operació antidroga que ha encetat la Guàrdia Civil a Magaluf. L'operació començava a les 7:30 del matí, quan una quarantena d'agents venguts de Madrid prenien completament els carrers de la zona. Sergi Domenge, sabem qui són els detinguts? Bon vespre, sabem que els detinguts són al manco 8 persones, 5 homes i 3 dones que treballaven de cambrers, tiqueters i també ballarines a diferents locals de Magaluf. Es dedicaven presumptament a distribuir droga entre els clients d'aquests locals, però eren només la punta d'un iceberg d'una trama molt més extensa de gent que es dedicava a traficar en droga per aquesta zona de Calvià. La Guàrdia Civil ha detingut aquestes 8 persones avui de matinada i avui matí les ha tornat a acompanyar al seu domicili per realitzar els escorcolls. En aquesta operació han participat una quarantena d'agents, arribats la majoria des de Madrid, perquè aquesta operació es dirigeix des de la capital espanyola. Els escorcolls s'han realitzat a 4 domicilis dels carrers Germans Pinzón de Palma Nova i també a l'avinguda Magaluf de Calvià. Ara els detinguts tornen a ser les dependències de la Guàrdia Civil de Palma i també d'aquí, del polígon de Son Bugadelles, des d'on passaran a disposició judicial. L'operació continua oberta i no es descarten més detencions. Són les 7 del matí. Un ampli dispositiu de la Guàrdia Civil surt del quarter de Son Bugadelles a Santa Ponça en direcció a Magaluf. Els acompanyen els detenguts. Se'n van a registrar al manco 4 domicilis. L'equip està format per 40 agents venguts expressament des de Madrid. Són especialistes en entrar en habitatges per la força. Els detenguts són sospitosos de vendre droga a diversos locals de Magaluf, establiments on hi fan feina de cambrers, tiqueters o de ballarines. L'operació ha estat desenvolupada per la Unitat Central Operativa amb seu a Madrid. Hi han col·laborat també els agents contra el crim organitzat, la policia judicial, la unitat canina i les unitats de seguretat ciutadana especialitzades en entrar ràpidament a domicilis, tot acompanyats d'un helicòpter. Els detenguts formarien part de l'escaló més baix d'una trama que distribuïa la droga per Magaluf en uns locals que estan en el centre neuràlgic de la zona de festa a Punta Balena, la mateixa zona d'on sorgia el vídeo en què es veu un agent municipal col·locant un paquet de droga davall d'un sofà. Aquesta nova operació antidroga està dirigida per la mateixa jutgessa que investiga el cas de presumpta corrupció a la policia local de Calvià.